La Fira Pilac ha nascut amb un doble objectiu, recuperar l'activitat al carrer després de les restriccions viscudes per la pandèmia i crear un espai d'intercanvi cultural entre els agents vinculats amb el món del llibre, tant del Camp de Tarragona com dels Països Catalans. I, de fet, la trentena de paradetes que s'hi han instal·lat s'han dividit en dues seccions, en homenatge al reusenc Gabriel i Ferreter i al valencià Joan Fuster, amb motiu del centenari dels seus naixements. Aquí tenim dos espais, l'espai Fuster, que són totes aquelles editorials, llibreries que tenen la seu als Països Catalans i que siguin llibres en català, i a l'altra banda l'espai Gabriel Ferreter, que són llibres editorials, llibreries que venen llibres del Camp de Tarragona, ja sigui perquè l'autor o l'autora és del camp o perquè la temàtica del llibre tracta sobre temes d'aquí de casa nostra. Entre les llibreries i editorials participants n'hi ha de molt consolidades, però també d'altres de recent creació, com és el cas de l'editorial Peu de Mosca, formada per tres socis del Baix Camp. Som una editorial que hem sorgit ara fa poc, al febrer vam treure els nostres primers llibres i volem fer sobretot llibres d'assaig, dos dels nostres llibres són d'assaig dels que tenim ara, però també teníem moltes ganes de fer llibres il·lustrats i aprofitant que era l'any Ferreter, hem agafat el seu primer poemari, de Nuques Pueris, i l'hem fet il·lustrat per l'Alba Domingo, una il·lustradora també d'aquí del territori. Paral·lelament a la fira, s'han organitzat una sèrie d'actes culturals com titelles a càrrec de Grega i Gota, concerts amb Rigui per Xics al matí i Fetitxe 13 i Xavi Sarrià a la nit, teatre a càrrec de la Gata Borda o un dinar popular. La iniciativa, impulsada pel casal Despertaferro, vol que la fira esdevingui un acte anual en el calendari reusenc.